amb aquesta crida a la participació per ser autosuficients, començo la intervenció com a Guanyem Badalona en Comú, agraint l'acte, agraint el lloc que s'ha escollit, perquè tal com ha dit el Francesc al començament, és molt simbòlic, i és molt simbòlic també de per què són necessàries formacions com les nostres, que el que fan és portar el poble a l'Ajuntament. Fixeu-vos, tenim un consorci de la Serralada de Marina que teòricament és l'eina institucional que hauria de donar resposta a moltes de les preguntes que ens fem com a ciutadans quan venim en aquests paratges, no? I que ens quedem una mica sorpresos perquè amb els anys que han passat això continuï estant com està. Nosaltres captem, no?, la degradació del patrimoni, que aquests horts, per exemple, que tenim aquí, que ell anomenava, ara són horts, perquè hi ha hagut una gent que els ha, que des de la seva voluntat els ha tirat endavant, no perquè un ens ho hagués promogut. Evidentment, és que han posat d'acord, però sempre la iniciativa surt del poble, no? Doncs aquestes institucions de què ens hem dotat no són suficientment connectades amb el poble com perquè això, la nostra voluntat, es pugui tirar endavant. I això es pot comprovar quan després de 17 anys de funcionament del Consorci només hi ha hagut 4 convocatòries a les entitats. Per tant, nosaltres una de les coses que demanem és que aquest Consorci estigui molt més vinculat a la voluntat popular, que hi hagi molta més participació dels ens locals en aquest Consorci i amb aquesta línia que nosaltres portem la veu del poble a l'Ajuntament, doncs que aquesta veu pugui entrar en el Consorci amb decisions vinculants, amb decisions efectives a l'hora de decidir com s'ha de gestionar la Serralada de Marina. Continuaria dient que ens permet, a part de, diguem, parlar d'aquesta essència de per què són importants les nostres candidatures, perquè porten la veu del poble a l'Ajuntament i a les institucions de gestió, en què ens permet a nosaltres parlar dels eixos més importants del nostre programa, que són, estan vinculats amb la defensa del patrimoni, amb el compromís amb les energies renovables, amb un altre model d'energies, amb un altre model de producció energètica, amb el compromís amb un altre tipus d'economia, com és el del cooperativisme i les formes d'organització diferents, alternatives, i com és la promoció d'un altre tipus de consum que passa per la promoció del consum sostenible. I ens permet parlar també de la mobilitat, perquè aquí, a la Serralada, és on més s'evidencia la manca que té la ciutat, sobretot en aquest cas part de Badalona, d'una mobilitat sostenible que li permeti relacionar-se amb la Serralada, puguem passar del cotxe, cosa que actualment és gairebé impossible. Ja em passaré molt breument a dir 4 pinzellades d'aquests apunts del programa que nosaltres proposem. En relació a la mobilitat, sobretot seria l'impuls d'aquesta mobilitat sostenible basada en el transport públic i en el transport alternatiu, com és l'anar a peu i l'anar amb bicicleta, per tant, promovent una xarxa útil de carrils bici i una potenciació del transport que també combini el transport de mar a muntanya, que actualment és absolutament, es pot dir, inexistent. Ampliació de la xarxa de carrils bici i tota una revisió global sobre el pacte de la mobilitat. Aquí no cal desestimar, doncs, la idea de promoure les rieres com a espais naturals de comunicació de la ciutat, que estan absolutament desaprofitades com a vies verdes, que podrien ser una cosa senzilla i que segurament aportarien una facilitat perquè la gent s'acostumés a caminar i a pujar fins aquí, cosa que s'havia fet antigament. La Serralada era un espai natural d'esbarjo i actualment, curiosament, després de la recuperació democràtica dels ajuntaments, hem recuperat el mar com a espai lúdic que se'ns havia pres pel tema industrial i, en canvi, la Serralada
ens hem quedat a mitges. I aquest és, per tant, un tema important del programa de Guanyem en Comú, de Guanyem Badalona en Comú. L'altre, dins ja de les polítiques mediambientals, tota aquesta defensa del patrimoni natural i arquitectònic, nosaltres estem per canviar de paradigma. Badalona ha apostat molt per recuperar el patrimoni romà, és un eix important, però ha deixat en segon terme tot el patrimoni íber. La Torre d'en Buscà, per exemple, és absolutament desconegut, no està museïtzat i és un patrimoni que cal recuperar. No cal dir el patrimoni d'aquí, el de Sant Jeroni i les ermites, i recordo aquí, una altra vegada posant l'accent en aquest empoderament de la ciutadania, que les ermites de la Serralada s'han recuperat gràcies a les flors de la gent, amb el centre excursionista, amb gent que està fent crides, està a punt de caure, les ermites tornen a estar en perill, i l'Ajuntament manté un litigi amb el fet que aquests terrenys són privats, i és un tema que no s'ha resolt en tots aquests anys, i amb l'excusa que hi ha aquesta dualitat en què els terrenys són d'ús públic però de propietat privada, es va deixant passar el temps i es va degradant el patrimoni, deixant-lo només, diguem, a l'empara de la voluntat popular de la gent que bonament fa el que pot, i aquí sí que nosaltres, com a Guanyem Badalona en Comú, el que tenim molt clar és que hem d'entrar a l'Ajuntament per revertir aquest ordre de coses i per agafar les regnes de la defensa del patrimoni, una revisió total del que és el patrimoni de la ciutat i posar en valor les masies que estan degradant-se. Si tenim les masies que són el nostre passat rural de Badalona, passat i present, perquè n'hi ha algunes en actiu, joies com la del monestir de Sant Jeroni i les ermites, que s'ha de trobar la solució, no només perquè no es degradin, es conservin arquitectònicament, sinó perquè siguin hi hagi una conciliació amb el turisme alternatiu, amb el turisme cultural, que faci que la ciutadania de Badalona se les faci seves, se les estimi, les pugui visitar, les pugui fer-se com patrimoni propi, se'n pugui empoderar. Del model energètic, de fet s'ha dit ja tot, diríem que nosaltres subscrivim les propostes que s'han fet aquí, estem d'acord amb fomentar la consciència sobre l'estalvi energètic, amb el tema de generació d'energia. Nosaltres com a, proposem un model, igual com proposem la municipalització de serveis, proposem també la producció per part del propi Ajuntament. També tenim també en el programa justament el potencial d'autoconsum a partir de les energies renovables, impedir grans macroinfraestructures com la de la Mar, que no aporten res a la ciutat i l'únic que fan és degradar-se el propi entorn que tenim. I una proposta ja molt concreta és la contractarem l'electricitat a cooperatives de consum que assegurin que aquesta generació d'electricitat es realitza amb energies 100% renovables. I aquest compromís ja és una de les propostes que plantegem. També ens permet parlar una mica, com us deia, del tema dels residus, que evidentment, a part dels hàbits de consum, el treball sobre hàbits de consum, apostem també per una recollida en origen de diferents fraccions de residus i posar assegurança que el reciclatge i la valorització del material s'estan fent efectius. Explorarem nous models de recollida, com el de contenidors amb accés discriminat, porta a porta, retorn d'envasos, etc. I ens permet també parlar, com us he dit abans, de propostes d'economia, amb l'aposta ferma que fem des de Guanyem Badalona en Comú per les economies alternatives, pels models cooperatius, pel consum responsable i pel consum alternatiu. I crec que amb aquest esbós ens ho deixaríem aquí, però potser ja per tanquar l'acte, crec que no, ho tanquem. No sé si hi haurà preguntes, podem fer preguntes. Si no, doncs crec que la millor manera de tancar l'acte és que, tal com dèiem des de fa molts anys,
un altre model d'energia és possible, un altre model de ciutat sostenible és possible, però nois, això no ens ho tirarà endavant l'economia, no ens ho farà efectiu la política de sempre. La política de sempre ha fracassat totalment en fer possible aquesta alternativa de ciutat sostenible i, per tant, aquí estem nosaltres per fer-ho realment efectiu. Gràcies.